The legend of the phoenix all ends with beginnings. What keeps the planet spinning? The force from the beginning. Love. We've come too far to give up who we are. So let's raise the bar and our cups to the stars. She's up all night to the sun. I'm up all night to get some. She's up all night for good fun. I'm up all night to get lucky. L'ocupació d'imatges generades per ordinador en els llargmetratges comercials ha augmentat de forma considerable el pressupost de les produccions i s'ha convertit en una part gairebé imprescindible de les tècniques de realització cinematogràfica. El 15 de juny de 1934 va ser la primera aparició del Pato Donald. Els maies van ser una de les civilitzacions més importants del Mèxic precolombí. Van desenvolupar àmpliament coneixements matemàtics i astrològics. Van crear un sistema de més de 20 calendaris que registraven els moviments del Sol, la Lluna, etc. Aquests calendaris eren tan precisos que molts pensen en els maies com els mestres del temps. Usain Bolt és un atleta nascut el 21 d'agost de 1986 en la petita ciutat de Trelawney, a Jamaica. Aquest és considerat l'home més veloç de tots els temps. The present has no ribbon. Your gift keeps on giving. What is this I'm feeling? If you wanna leave, I'm with it. Tinc que créixer des de petit i d'una manera que t'està malcriant, pues pot arribar a ser una cosa negativa per la persona. Y bueno, ahora os pasaré un vídeo de... Que se comporta como cualquier niña de su edad, si no fuera porque cada 3 meses se inyecta botox en frente de labios y contorno de ojos. Su madre, además, es la encargada de inyectarse. La Segunda Guerra Mundial va empezar en septiembre de 1939, amb la guerra de Llampec, Alemanya contra Polonia. Alemanya i URSS mantenien el pacte de germano-soviètic. El Facebook és una xarxa social gratuïta que es va crear el 2004 per Mark Zuckerberg i es poden pujar fotografies, vídeos, puedes mantenir en contacte de videollamada con otras personas y personas que has perdido contacto. Es una aplicació en la qual te la pots descarregar gratuïtament. Pots enviar fotos, imatges, so... Bon dia a tothom, des de la Ràdio Pi estem en directe des de les 9 fins les 12 hores, amb la millor música i les millors informacions de concerts. Bon dia, esteu escoltant Ràdio Infinity, us parla Marta Botilla. Avui estaran amb nosaltres les reporteres de l'amor Sara Faibi i Eva Bona, a qui podreu consultar els vostres dubtes. També, l'Antonella ens parlarà de les notícies més curioses i donarem la nostra opinió sobre la pel·lícula de Host. Bon dia, benvinguts a Radio Matín. Avui està amb nosaltres el cantant José Juan. La seva nova cançó, Lo digues nada, ha estat tot un èxit. Ser famós... Bona nit, benvinguts a Wonder FM, la ràdio més entretinguda de tot Catalunya. Bé, i ara us donem pas al món de l'entreteniment. Compra la teva ràdio Flum, la nova ràdio portable, la més còmoda i la que més s'escolta. Truca al 932 456... Aquesta és l'emissora Magic Arts.
Fantastic Radio. Hola, bona tarda, nois. Benvinguts al programa més entretingut de la ràdio, Fantastic Radio. Com cada vespre, estem amb vosaltres a la nostra cita habitual, de cada dia. Jo sóc l'Aroa. Hola, com esteu? Hola, bé. Bé, i tu? Bé, i això sembla la classe de comunicació? Doncs a mi m'ha semblat de gran ajuda, sobretot el segon trimestre que vam fer la presentació oral, em va ajudar bastant. I a vosaltres? A mi, el tercer trimestre, que vam acabar fent la ràdio amb l'Audacity i va estar molt bé. I a tu, Miquel? A mi m'ha agradat més el de la primera relació, que vam utilitzar el vídeo. Sí, a mi el de la presentació oral em va ajudar bastant a perdre la vergonya, a parlar davant dels altres. Entens que sí? Doncs amb l'Audacity vam aprendre a utilitzar-lo, també a actuar amb la veu i a parlar davant d'un micro. I a tu? A mi, amb el vídeo vam aprendre a fer minidocumentals, buscar fotos, imatges, diferents coses per poder fer un vídeo amb la millor qualitat. Sí, tots tres van estar molt bé. Sí, ens va ajudar a ser més creatius. És veritat. Bueno, anem a classe? Sí, anem ja. Nights again.